este año ellos quizás no tengan el nombre a lo mejor como un coco, como éramos nosotros, sobre todo por nombres de jugadores con mucho nombre. Y ellos yo creo que son lo que hemos hablado antes, jugadores con más hambre, con menos experiencia, pero con ganas de hacer algo grande. Y yo creo que cuando un equipo es así, tiene más de ganar que de otra forma. Jesús Pereira, Antoñito i Dani. Tres primeres formaven la davantera de l'Atlètic Balears. Per molts, l'atac amb millor cartell aquell curs 2011-2012 a la categoria de bronze. Precisament, els 23 gols del Pichichi Pereira varen ajudar l'equip entrenat per Siviero a guanyar el títol i disputar el play-off de campions. Si comparam aquell Atlètic amb l'actual, les xifres són molt similars. Passades 35 jornades, l'equip de Siviero tenia 68 punts, els mateixos que té ara el conjunt de Mandiola. El 2012, els blanquiblaus tenien un marge de 7 punts respecte al segon classificat. És la mateixa distància que té ara l'Atlètic de Manitz respecte a l'Hèrcules. L'equip del 2012 es va proclamar campió Terol a la jornada 36, la mateixa jornada que pot convertir ara en campió a l'Atlètic Balears. Les xifres entre els dos equips poden ser les mateixes, però les sensacions són ben diferents. El curs 2011-2012, els palmesans només varen guanyar 3 dels darrers 10 partits de Lliga i varen arribar al play-off de campions amb males sensacions. L'equip va ser incapaç de guanyar cap partit a les dues eliminatòries d'ascens que va disputar. L'equip de Manitz Mandiola arriba en un estat de forma ben diferent. Acumula 17 jornades seguides invicta i contra el Mestalla va sumar la tercera victòria consecutiva. De fet, els blanquiblaus tenen un punt més que el Mallorca el curs passat a aquestes alçades de campionat.